Sonen les gralles, és un intent vàlid, és el primer castell de la Diada Castellera de Tots Sants 2015. Els castellers de Vilafranca, la colla local, cobra en set aquesta Diada amb un castell que tenen per la mà aquesta temporada, que ja han descarregat 5 vegades. Una els hi va quedar en intent, però l'han descarregat amb solvència aquesta temporada. Acaben de col·locar els 15, ja tenen ara els 600 entrant en la seva posició. És un pis exclusivament de noies. Ara es col·loquen dretes les 3, ja tenim els 600 col·locats del 3 de 9 amb folre i agulla. Recordeu, aquest castell no el considerarem carregat fins que els terços del 3 de 9 es deixin de braç. Per tant, encara li queda molt per considerar-lo carregat. Comença a muntar-se ja el pilar, ha arribat al terç del pilar de 7. Dosos col·locats, arriben ja els més petitons. Acotxador arribant a la seva posició, l'enxaneta que remunta ja al pis de 600. Sentim les ordres del Pere Almirall, del cap de colla. El castell de moment està perfecte, però el pilar s'ha d'anar muntant a poc a poc. Es carrega el 3, no està carregat el 3 de 9 amb folre i agulla. Sortida de l'enxaneta ara mateix, sortida suau per no fer patir l'estructura, sortida també de l'acotxador, ara, suau per no fer patir l'estructura. Encara no ha arribat el 7è del pilar i ara per això està esperant l'enxaneta del pilar. Aquí hem perdut una miqueta de temps els castellers de Vilafranca. No es poden deixar de braç els dosos fins que no entri l'enxaneta. Ara ho fa. I ara començarem a dibuixar ja l'aleta de l'enxaneta del pilar de 7, però encara no està carregat el castell. Sortida ara de dosos, ara ho fan bé, amb suavitat també. El castell comença a remenar amb puentet perillosament. És el moment clau, és el moment determinant. La sortida de 600, ara la sortida de 15, que ningú toqui el pilar. El castell de moment va bé. Els castellers de Vilafranca estan a punt de carregar-lo, ja el tenen. Seria el 6è de la temporada si el descarreguen. A punt, sí, 3 de 9 amb l'agulla carregat. I ara surt l'enxaneta, el menudet enxaneta. Ho fa amb molta delicadesa. Aquest pilar té molta corda. Els castellers de Vilafranca dominen a la perfecció el pilar de 7 amb folre i, per tant, l'aixecadora ja és fora, la plaça que aplaudeix. Els castellers de Vilafranca, que estaven com d'important era sortir bé, començar amb molt peu aquesta Diada Castellera, ja tenen al sac el primer gamma extra del dia. 3 de 9 amb folre i l'agulla, descarregat pels castellers de Vilafranca.